a les nostres aspiracions. Els votants de la Granada van col·laborar a aquests resultats globals donant una mica més del 60% a Convergència i Unió i Esquerra Republicana, 9 i escaig a Iniciativa Verds, 7,58 al PSC i 4,72 a les CUPs. Fraccionaments esperats i decepció generalitzada per la parròquia independentista i els seus simpatitzants. Tots ens van fer les mateixes preguntes. Què havia passat entre l'11 de setembre i el 25 de novembre? Quina mena de govern podria sortir d'aquests resultats? S'afermiria el camí a l'estat propi? El Barça acabaria jugant a segona divisió? Ara tot i tenim govern de coalició i un suposat esborrall de full de ruta, les incògnites al mirar-se al futur de Catalunya segueixen més vives que mai. Resulta útil i profitós escoltar les opinions de gent que ha treballat sempre pel reconeixement nacional de Catalunya, amb responsabilitat i coneixement de les problemàtiques inherents a un procés tan ple de dificultats. En Pere Pugès i Dorca i en Marc Sant Jaume Calvet pertanyen a aquest grup de persones que ens poden ajudar a entendre millor la complexitat de la situació actual del projecte independentista. En Pere, de professió arquitecte, home de llarga militància en les seves reivindicacions nacionals, expressades a través de la seva participació a l'Assemblea de Catalunya. El passant, fundador de Nacionalistes d'Esquerra, coordinador de la Comissió de Política Lingüística Nacional del PSC, regidor a l'Ajuntament de Sant Boi. Tot això fins al 99. Llavors ell es va prendre 10 anys sabàtics i va ser un dels 3 fundadors de l'Assemblea Nacional de Catalunya. En Marc és investigador en formació i docent del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i màster en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat Pompeu Fabra. Ha realitzat cursos de formació en metodologia de recerca qualitativa a l'European Consortium of Political Research, o sigui, el Consorci Europeu de la Recerca Política. Volem agrair la seva valuosa presència avui aquí a la Granada. Benvinguts. Perdoneu que m'he deixat de presentar la Roser. La Roser Loira és membre del Secretariat de l'Assemblea Nacional de Catalunya i és de Vilassar de Dalt, i també intervindrà en aquest acte. Benvinguts i gràcies per compartir aquest temps amb nosaltres.